Bones, seguim caminant per Catalunya amb els cims que tenim a la nostra terra i avui ens hem anat fins l'antic sostre comarcal de la Segarra, el turó del Galutxo, de 854 metres. Es troba just a sobre del poble de Santa Coloma de Queralt, també se'l coneix com el turó del Calitxo. Ara ja no és considerat el sostre comarcal, ho explicarem en un altre vídeo. Es troba entre els municipis de Llorac, a la Conca de Barberà, i Talavera, a la Segarra, i separa les conques dels rius de l'Ondarra i de l'Engaià, la serra de Montfred, entre els pobles de Montfred, precisament, i de Montargull, que és un petit poblet que hi ha aquí baix. És un turó que ja veieu que està coronat per aquests pins, que es troba dins el parc eòlic de Montargull i que no té molta visibilitat. Sí que val la pena visitar-ho, tota aquesta zona, perquè és una ruta molt bonica si us interessa, doncs, poder-la fer. És el turó del Galutxo, a la Segarra.